Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un gran esglai el que es van emportar ahir les persones que gaudien del matí a la platja Rabdeix d'Oliva. Al voltant del migdia, a prop de la vorera del mar, va aparèixer una tintorera, espècie que pertany a la família dels taurons. Diversos banyistes van veure l'animal i només una persona ha patit danys. La tintorera va mossegar a un dels banyistes i, tot i que la ferida és lleu, ha sigut necessari aplicar-li alguns punts de sutura. Els pròxims dies haurà d'estar vigilat pels sanitaris. Ahir van rebre un avís del nostre equip de salvament i socorrista que un banyista tenia una ferida en el peu. Immediatament, veient la gravetat d'aquesta ferida, va ser traslladat al centre de salut. El que passa que encara que li feia falta posar uns punts, al ser un animal, pues, tots els dies té que anar a fer-se la cura pertinent i ja està, ens vam posar en contacte amb el banyista ahir, avui mateixa, i bé, favorablement pues, està tirant davant i la persona pues, ha quedat sols en el que diguem un susto. No és habitual veure aquesta espècie de tauró tan prop de la costa, per la qual cosa és molt probable que la tintorera es desorientara. Una vegada es va informar de la seva presència a la platja, immediatament el Servei de Vigilància, Salvament i Socorrisme de la Costa, en coordinació amb la policia local i la Guàrdia Civil, va ordenar evacuar els banyistes. L'accés a l'aigua ha estat prohibit fins a les 11 del matí d'avui i una vegada s'ha comprovat que la platja estava fora de perill, s'ha reprès el bany. Tot i això, s'ha incrementat la vigilància per continuar controlant la zona. Les últimes informacions que tenim és que està fora dels nostres dominis, del nostre litoral, de la nostra platja, especialment d'Oliva. Els nostres banyistes, els nostres turistes, visitants i veïns, que avui ja tenim la bandera verda en les nostres platges i la platja és segura, tenim a tots els socorristes i damunt pues, encara tenim aquesta vigilància extra que estan avui pues, tenint, però que poden estar tranquils, tots podem anar a prendre el bany en la família i els nostres menors i banyistes poden estar segurs en la nostra platja. El Mediterrània Festival reunirà este cap de setmana a milers de persones en Gandia, un esdeveniment que té una transcendència internacional. L'alcalde de la ciutat i la delegada del govern, Pilar Bernabé, han visitat este matí les instal·lacions i els escenaris ubicats al Parc de la Festa. Gandia és un dels principals destins turístics de referència, nacionals i probablement internacionals, de reconeixement, de turisme de qualitat, de turisme de sostenibilitat, de turisme familiar, però també, i això és un valor en el que hem vingut treballant els últims anys, de turisme vinculat a esdeveniments puntuals que concentren moltes persones que de manera extraordinària s'acosten a poder gaudir-los. Per això era important referenciar-nos com a ciutat de festivals. Pilar Bernabé ha destacat l'esforç de les administracions per a que aquest tipus d'esdeveniments es facin de manera segura. Podem dir que en la Comunitat Valenciana, avui, en el 2023, en el govern de Pedro Sánchez, tenim el major número d'efectius de la història de la Comunitat Valenciana. Tenim més de 14.000 efectius en la Comunitat Valenciana que treballen aquest estiu per a garantir la seguretat a tots els visitants i a tots els ciutadans i ciutadanes en la nostra comunitat. Dijous es va celebrar la segona actuació del Festival de Música i Dansa de Beniarjó amb l'actuació del grup serbi Talija Art, ballet folklòric. El Ballet Internacional de Sèrbia va néixer el 1998 a Belgrad i està compost pels millors ballarins i ballarines del país, seleccionats dels grups de dansa folklòrica existents actualment a la capital de Sèrbia. Recordem que este Festival de Música i Dansa de Beniarjó continuarà el dilluns 21 d'agost amb la posada en escena del ballet folklòric Alas de mi Pàtria, procedent de Xile. El punt final a este esdeveniment amb el millor del folclore i la tradició musical i artística anirà a càrrec del grup de danses Trapits de Beniarjó i la banda de música Ausias Mar del municipi, que actuaran la nit del diumenge 27 d'agost.
This is Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. Quique Llopis és un dels 58 espanyols que competiran al Campionat del Món d'Atletisme que arriba a la seva edició número 19 a Budapest, del 19 al 27 d'agost. Espanya Atletisme es deixarà la pell al nou estadi del National Athletic Center i a circuits de marxa i marató ubicats als centres de la ciutat. De 58 atletes hi ha 31 dones i 27 homes. Es tracta de la primera vegada en la història de la selecció espanyola que acudeix a un mundial a l'aire lliure amb més dones que homes a l'equip. L'atleta de Bellreguard debutarà el diumenge 20 d'agost a les 13:05 hores a les sèries eliminatòries dels 110 metres tanques i si les supera, com és d'esperar, correrà el dilluns 21 les semifinals i a última hora del mateix dia està previst la gran final. El corredor de tanques del Club Atletisme Playas de Castellón arriba en un òptim està de forma a la cita més important de l'any. S'ha preparat a consciència en dues concentracions que ha dut a terme tant a Andorra com al centre d'alt rendiment de Sant Cugat, a les ordres del seu entrenador, el tècnic gandià Toni Puig. Llopis és l'actual número 1 d'Espanya als 110 metres tanques en qualitat de campió absolut a l'aire lliure, però també va ser el dominador de la temporada hivernal en pista coberta en els 60 metres tanques amb rècord nacional inclòs. Quique Llopis ja suma 9 internacionalitats absolutes, ja sap que és un mundial a l'aire lliure, atès que va estar als Estats Units l'any passat, i també un europeu individual que va disputar a Múnich fa un any i per seleccions aquesta primavera passada. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.